Em dic Leia, tinc 7 anys, ric a Igualada. El títol del meu conte és La violinista de Mali. Espero que us agradi. Que si ens ha agradat, a mi m'ha encantat i us l'explico jo. El conte de la Leia diu que fa molt i molt de temps a la vila de Melí van tenir un problema, però no aquell de les rates, no, això feia encara més i més i més temps. Es veu que van passar els anys i va haver-hi una nova plaga, però aquest cop la plaga era de formiguetes. Escolta, terrible. Hi havia formiguetes per tot arreu. Obries la sucrera, formiguetes. Les formiguetes estaven al lavabo, a la dutxa. Posaves una sabata i pujaven formiguetes per la cama. Després posaves una samarreta i posaven formiguetes per al braç. I baixaven les formiguetes pel nas. Teniu algú al costat mentre escolteu el conte? Sí? Doncs mira, ho podeu fer. Així sabeu què sentia aquella gent. Feu formiguetes que pugen pel braç. Aquí tingueu al costat, fins aquí, fins aquí, fins aquí. Molt bé. Ara, l'altre braç. Feu formiguetes, feu formiguetes. Fins aquí. I ara, formiguetes a les orelles, sí, perquè aquelles formigues fins i tot també es posaven a les orelles. Era horrorós. La gent es posava al darrer i formiguetes per aquí, formiguetes per tot arreu. L'alcalde d'aquell poble estava molt preocupat, no sabia què fer. I va cridar al seu consell. Al consell hi havia gent de totes les edats. I vinga, a pensar tots i a rumiar què podíem fer amb el problema de les formiguetes. Van dir moltes coses, van proposar moltes idees, però cap d'elles funcionava. Llavors, l'àvia més gran de totes les que hi havia allà, que tenia 106 anys i que tothom coneixia com a àvia Pepita, va dir, jo crec que sé com es pot solucionar. Fa molt de temps, quan jo era petita, me n'en recordo, hi havia hagut una plaga de rates i ratolins, llavors havia vingut un senyor que tocava la flauta, i va tocar la flauta, i tots els ratolins i les rates se'n van anar. I la gent d'allà deia, que tocava què? Que què tocava? I sabeu què passava? Que en aquell poble no coneixien la música. Era un poble sense música. No hi havia instruments. I clar, qui podria salvar el poble? L'alcalde va dir, si hem de trobar una flauta, que l'àvia Pepita els havia explicat que era un instrument que feia música, no sé, si l'hem de trobar la buscarem per tot arreu. I van començar a anar casa per casa a trucar. A veure si algú tenia algun instrument. I en una casa van trucar a la porta i es van trobar una nena que es deia Lila, que feia així, estava tocant. Van trucar a la porta i la Lila va anar a obrir. Què voleu? Tu toques! Tu saps què és això de la música, oi que sí? Bueno, és que mira, el meu avi em va deixar aquest instrument. És una flauta! Doncs no. Mira, això és un violí. Molt bé, doncs tu ens ajudaràs. Mira, i van agafar la Lila i la van portar al mig de la plaça, la van posar allà i van dir, toca, que marxaran les formigues. La Lila, nerviosa, perquè era el primer concert que feia davant de tothom, va agafar el violí i va tocar la cançó que se sabia. No va passar res. Les formigues no van marxar. I l'alcalde, tot indignat, oh, ja està bé, ens han enredat, la música no serveix per res, aquí és una tonteria. I la Lila va dir, bueno, és que seria molt més bonic, perquè, alcalde, la música és molt més bonica si hi ha
més d'un músic que toca, sap? És que si pogués jo fer un duo amb algú altre que toqués el violí, però si no n'hi ha de violins per aquí, no n'hi ha, doncs construïu un a un. Construïu un violí! I van construir un violí. I ja van demanar algú que el pogués tocar. I van demanar a un amic de la Lila. I van demanar a l'Arnau. Van construir un violí. I es van posar tots dos a tocar. Na, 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 na. I esperaven a veure si les formigues sortien de tot arreu i marxaven. Però no. Llavors la Lila va dir, home, també és veritat que un duo és molt bonic, però un quartet? Què és un quartet? Home, un quartet són dos violins, que ja en tenim dos, un sóc jo, l'altre el meu amic l'Arnau, però una viola també, que és una mica més gran que el violí, sí, és més gran, i un violoncel. Construïu violes i violoncels, va dir l'alcalde. I sí, sí, me'n construïu una viola, que la va tocar l'Aran, i un violoncel, que la va tocar la Bella. Es van posar... Ja teníem... un quartet! Van posar a tocar la cançó. Tothom esperava a veure si les formigues marxaven. Però ja no es va moure ningú. Ningú. Era tan maco allò de la música que tothom estava... Ah, amb atalit. La Leia, la Lila, vinga a pensar. Va dir, doncs saps què? Potser... Clar, una orquestra de cambra. Molts violins! Moltes violes! Violoncels! De tot! I van cridar el Roc i la Muriel perquè toquessin el violí, es van posar amb els violins. Van cridar també el Josep, l'Adela, l'Helena. Mira, és que en una orquestra hi ha molts violins. Després li van demanar al Nil que ajudés a les violes. I a la Mar també. Però sobretot falta un instrument encara més gran, gairebé tan alt com els grans. El contrabaix, tu! I li van demanar al Rai que el toqués. I tot de nens i nenes estaven a dalt de l'escenari i es van posar a tocar. No, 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 no. I tothom esperava a veure què passaven les formigues i marxaven, marxaven. Re, tothom quiet. Les formigues també aplaudint. No, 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 no es tracta d'això. Ah, ja està. Falten més instruments. No de l'orquestra cambra, però sí més instruments de corda, com per exemple una guitarra, que també té cordes. Jana, ajuda'ns a tocar la guitarra! I va sortir la Jana, va tocar la guitarra. I van dir, oh, i potser un altre instrument encara més cordes. Coneixeu aquest? Sabeu què és? És una arpa. I van dir, ah, a veure, què pot tocar? Aina, ens ajudes, l'Aina. Hombre, faltaria més, l'Aina encantada d'ajudar-los. I després van demanar a la Bruna que toqués el piano. I després van cridar encara a un altre instrument, a la Martina. I van tocar. Però creieu que les formigues marxaven? No, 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 ho feu molt bé. No, quin desastre. L'alcalde va dir, espaiando, que això no pot ser. I va dir, ah, ja ho sé. Una vegada em van explicar que hi havia orquestres molt grans on hi havia instruments de vent. Hem de cridar els instruments de vent. Construïu instruments de vent! I van construir instruments de vent. Una tuba, que la va tocar la Núria. I van construir una trompeta, que la va tocar el Xavi. I aquesta tan cargolada, li van demanar a l'Èlia que la toqués. Però una de molt bonica, molt bonica i molt fina, la flauta travessera la va tocar l'Ona. Apa, això ja comença a fer patxoca. És una orquestra de veritat. I va dir, mira, ja posats, un instrument ben divertit de la música tradicional de molts pobles, construïu un acordió. I sabeu a qui li van demanar tocar-lo? A la de Llene, clar. Va tocar la de Llene, però pel problema així. La de Llene va tocar l'acordió. I quan ja estaven a punt de tocar, va dir la Lila, espereu un moment, perquè hi ha uns instruments que li donen molta marxa a la música. Sabeu quins són? Va dir, mira, una guitarra elèctrica que la tocarà el Teo. Un baix elèctric que el tocarà el Jan. Aquí, los rockeros. I, esclar, la bateria,
que la tocarà el Pau. I llavors? Llavors sí, estàvem preparats pel concert. I van cantar una cançó, una que segurament us sona, però la lletra és diferent. Us la dic perquè així ara quan toquem la pugueu cantar, sí? Diu... Les formigues van al cau, la primera, les formigues van al cau, la primera va al davant, i després ve la segona, i després ve la tercera. Les formigues van al cau, en filera, adeu-siau. I tocant aquesta cançó i cantant aquesta lletra, sabeu què va passar? Ah, no sé, provem-ho. Ajudeu-me i canteu ben fort. Vinga, som-hi! Sabates, dels pantalons, de les samarretes, dels barrets, dels estotxos, de tot arreu van sortir les formigues i van començar a fer una filera molt llarga. I van començar a caminar, caminar, caminar i se'n van anar lluny enllà a la muntanya on van trobar un cau molt gran i allà les formigues hi van ser molt felices i també els habitants de Melín. L'alcalde estava supercontent. Va dir, Lila, ens has salvat. Et donaré el que tu vulguis. I sabeu què va demanar la Lila? Va dir, res em faria més feliç que muntéssiu una escola de música perquè tots els nens i les nenes aprenguin a tocar música. I vet aquí un gat, vet aquí un gos. Aquest conte ja s'ha fos.